Hola, sóc Montserrat Nebrera, diputada del Partit Popular al Parlament de Catalunya. Us he portat fins al monestir de Pedralbes perquè durant la meva infantesa una de les coses que feia era llegir vides de sants. I fins i tot vaig arribar a pensar que jo també podria ser santa. Evidentment, amb el pas del temps, aquesta pretensió es va acabar. El monestir de Pedralbes és significatiu per mi per moltes coses, entre altres perquè en un moment determinat vaig pensar que em podia casar en aquest entorn meravellós. Però més perquè les monges clarisses són persones relacionades amb el seu entorn natural d'una manera eficient, d'una manera cordial i que molt probablement són exemple de vida per molts de nosaltres. Estem a la Facultat de Dret, a la seva biblioteca, i és un altre dels meus records importants, entre altres coses perquè vaig ser becària en aquesta biblioteca durant una bona temporada quan estava fent la carrera de Dret, al mateix temps que intentava compaginar com podia els estudis de filosofia a la nit. Quan vaig acabar aquestes dues carreres vaig decidir que encara em mancava algun altre aspecte més, segurament em mancava molts encara per acabar de completar una formació que era fer filologia. El cinema és una part de mi i fins i tot podia dir que de la meva tradició familiar. En aquest cinema els meus pares venien quan encara no m'havien tingut a mi i en aquest cinema he vingut jo moltes vegades. Em vaig dedicar durant un any, durant aquest any passat, a fer una columna de cinema i poder en el diari El Mundo, que per mi va ser a més una manera de fer reflexió sobre què significa el cinema de masses, sobretot el cinema de masses en el discurs del poder. Moltes vegades es prenen decisions polítiques amb l'estómac, s'haurien de prendre més amb el cervell. Abans de començar aquesta activitat parlamentària, duia una bona temporada, com un any i mig, participant en tertúlies radiofòniques, escrivint articles a la premsa i destacant aquest dubte respecte de com es podria relacionar de millor manera la ciutadania amb la política. No, jo no dic que la prohibiria. No, jo li pregunto vostè si ho fos. Sí, jo vaig posar en marxa en el sopar del Majestic un projecte que es diu alternativadegovern.cat, que és una pàgina web. Aquest projecte liberal conservador, entre altres coses, el que volia significar és les persones que s'incorporen com ens agradien que fossin. I una de les coses que vaig fer és començar a explicar de quina manera interactua un diputat amb la resta del seu entorn. I així vaig començar a gravar la meva primera entrada en el Parlament. I baixem a les entranyes del Parlament. Des de la meva experiència personal, aquest primer any d'activitat parlamentària ha estat molt enriquidor. Entre altres coses perquè veure els toros des de la barrera no és el mateix que entrar a la sorra i començar a treballar. I veure per què la classe política és tan criticada, per què hi ha moltes coses que no s'entenen per part de la ciutadania i probablement la necessitat de començar a pensar en com s'hauria de canviar aquesta activitat. Estava parlant fonamentalment de l'actitud pòrroga dels dirigents, que condicionen políticament la seva actitud. Entenc perfectament que una personalitat com la meva pot ser incòmoda en les institucions que tenen cert tipus de tradició, però crec que també pot aportar coses positives. Jo prefereixo parlar d'evolució de les coses, d'adaptació als nous temps. Això es pot considerar rebeldia? És una manera de ser que no es pot canviar. Jo he estat així una mica sempre. Intento que les meves formes siguin cordials, intento no ferir la gent, de vegades no ho aconsegueixo, com li passa també a altre tipus de gent. No sé si sóc una diputada rebel, sóc probablement una persona inconformista. La meva frase, tes de lexios japas esta destita meresto y geion silabes sin desmos, en l'inici d'una obra d'Aristòtil. El Senyor dels Anells, sense cap mena de dubte. Que sigui del Parlament, doncs probablement li gini clotes. Doncs que no he dit mai una mentida. És continuar tenint somnis. El viatge més important que haig de fer i encara està per fer és el viatge cap endins.